Hola, som el Roc, la Lili, el Dani i el Marc. Avui us respondrem la pregunta de per què la gent té diferent color de pell. Segons el lloc on neixes, el sol és més o menys potent. La pell és més fosca als llocs on el sol és més potent. La melanina és un pigment que dona color a la pell. Tens la pell més fosca si tens més melanina. Quan prenem el sol, la melanina agafa els rajos de sol i ens podem mirar. La nostra pell també depèn del color de pell dels nostres pares. Gràcies per la vostra atenció. Adéu!